Molt bona gent, l'altre dia vaig córrer la meva primera cursa d'alta muntanya i ho feia a la Lles X-Trail, correguent el recorregut de 15 quilòmetres amb 1.000 positius, en el qual pujaves fins a dalt del pic de Tossa Plana, que és un pic que es troba a 2.905 metres d'altitud i en la qual per l'altra banda ja et queda el Principat d'Andorra. Una cursa en la qual la vaig patir una miqueta, principalment al tram final de la pujada, i ja que vulguis o no, el no està acostumat a entrenar amb altitud encara, la vaig patir una miqueta. I també he de dir que a partir del quilòmetre 12-13 em vaig quedar una miqueta sense gas a les cames, el cos ja no em tirava més de sí, per diverses raons, segurament per culpa de l'altitud, que el cos encara no està acostumat, i la falta d'oxigen, i l'altra també he de comptar que em vaig passar 6 mesos quasi pràcticament parat i fins al mes de gener no vaig començar de nou a tornar a córrer i a entrenar bé. Això són dos factors en els quals segurament va influir una miqueta això, però bueno, sens dubte aquesta cursa me l'agafava més com un entrenament per la olla de Núria, que la tinc ara el 15 de setembre. Això sí, tot i així la vaig disfrutar moltíssim, un recorregut brutal amb unes vistes impressionants, però bueno, això ho veureu durant el vídeo, així que no m'enrotllo més. I també, abans que res, recordar-vos que us podeu subscriure, que com ja sabeu ajudeu un piló. Ara sí, go! Tell me what's the point if I lose myself? Spend a couple days with nobody else, holding in my breath just to see if I can find you in my dreams. Oh, I'm getting tired of losing faith in everything I see. The beauty in the stars above have lost their hold on me. 'Cause I'm a sinner, I'm not a saint, a heart of a winner. So why do I turn away? Somewhere in the deepest blue I will find you. 'Cause I'm a sinner, and God knows I'm born this way. Looking at myself like I'm someone else, I can't feel my pulse, better get some help. God, I feel so tired, I can't keep covering up my mental health. No, I'm getting tired of losing faith in everything I see. The beauty in the stars above have lost their hold on me. 'Cause I'm a sinner, I'm not a saint, a heart of a winner. So why do I turn away? Somewhere in the deepest blue I will find you. 'Cause I'm a sinner, and God knows I'm born this way. Vale, podem córrer. Tossa Plana. Bones. Dale. Cap a baix a l'esquerra. Per allà. Vale.
I didn't know that it'd be so hard, yeah, for me to relax, finding my purpose. I don't know what makes me happy, don't know what makes me sad. I sit around and ponder emotions in my head. I give up, no matter what I do, not enough. I try so hard to stop, I give in to every single bad thing. Doncs bueno, gent, fins aquí el vídeo resum de la cursa que vaig fer l'altre dia. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li un fort like i sobretot no oblideu seguir-me, que com ja sabeu, ajudeu un piló. També recordar-vos que tindreu les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà, que en allà estic bastant actiu. Així que, dit això, fins la pròxima.